Hola, què tal? Nou vídeo per ampliar la base del coneixement. Avui us porto una guia ràpida per quan algun estranger us pregunti "Excuse me, Disculpi, per què els catalans volen la independència? Be free. És la típica pregunta que segur que us ha passat. I a més és molt pertinent tenint en compte que ve l'estiu, que Barcelona i Catalunya en general ja està plena de turistes, fins i tot molts catalans viatgem pel món amb alguna estelada, algun llaç groc i, per tant, la gent ens pregunta. D'entrada, la resposta podria ser eterna i, per tant, crear un efecte contrari. La persona que ens pregunta té una curiositat però no té ganes d'estar-se, mitja hora escoltant-te. Per tant, us ofereixo una guia ràpida per respondre a aquesta pregunta. 5 temes claus i s'hi pot incloure un final. La sexta te va sorprender. Punt número 1. El sentiment. Jo d'entrada li diria que és un sentiment, una cosa romàntica, no es pot explicar en paraules. Perquè ho entengui li preguntaria de quin país és. I segur que sempre el país que et responen té algun país veí o similar que li podeu fer una contrapregunta. Per exemple, de quin país és vostè? Doncs jo sóc de França. I aquí li responeu, francès? Ah, però podia ser belga, no? Perquè hi ha una part de Bèlgica que es parla francès, també. No, jo sóc francès, de belga no en tinc res, home, per favor. Llavors és quan li diu, doncs és exactament el mateix. Jo sóc català i no sóc espanyol. Ja està. Potser no podem explicar en paraules aquest sentiment, però sí per què o possiblement per què el tenim. Parèntesi. També pot passar que la persona que us ha fet aquesta pregunta us respongui dient no, jo sóc ciutadà del món, jo no vull fronteres. Quina ràbia que em fa aquesta resposta. I és molt fàcil de rebatre. Li pregunteu, perdona, i d'on ets tu? Jo soy de Argentina, ¿viste? I quan dius Argentina, la gent sap quin país és, sap que existeix? Òbvio. I la llengua que parles, l'espanyol, la gent la coneix? Claro, es la segunda lengua más hablada del mundo. I les teves costums i tradicions estan en perill d'extinció? El mate, el asado, el dulce de leche, la chacarera? No, vos sos loco que tiene la cabeza. Llavors li dieu, quan amb Catalunya passi el mateix, jo també voldré ser ciutadà del món. Punt número 2. La cultura. Els catalans tenim una cultura diferenciada de l'espanyola, això és evident. Si bé és cert que tenim coses en comú, el que podríem anomenar, una cultura ibèrica, però és que també tenim coses en comú amb els italians o els grecs, el que podria ser una cultura llatina, o fins i tot amb els libanesos, el que podria ser una cultura mediterrània, o amb els noruecs, el que podria ser una cultura europea, occidental. Però l'important és que el vèrtex màxim de la nostra cultura diferenciada amb els espanyols, a part dels costums, les festes, la gastronomia, la idiosincràsia, és la llengua, el català. La nostra llengua, que podríem dir que és la màxima representació i expressió de la nostra cultura, està en perill. Per defensar-la necessitem segur un estat. Señorías, ayer un tribunal dictó en Cataluña que un solo alumno que pide el cambio de lengua al castellano obliga a cambiar de idioma al aula entera. En lógico paralelismo y en justa correspondencia, entendemos que un solo diputado que exija en esta Cámara un cambio de lengua al catalán obliga también a cambiar de idioma a la Cámara entera. Así que, con la venia, voy a hablar en catalán. Avui fa 20 anys... Señor Tardá, yo le ruego que no provoque un conflicto innecesario cuando estamos en un tema tan importante. Si usted se obstina en hablar, me obliga a quitarle la palabra. Yo le ruego que reflexione. Si m'ho permeten, continuaré parlant en català. Deia que avui fa 20 anys un jove valencià, Guillem... Señor Tardá, le llamo al orden por primera vez. Si m'ho permeten, segueixo igual. Un jove valencià, Guillem Agulló, fou assassinat... Señor Tardá, le llamo al orden por segunda vez. Guillem Agulló fou assassinat per un grup feixista, el record i el dolor... Bien, le llamo al orden por tercera vez. No tiene usted la palabra y le ruego que abandone la tribuna. Punt número 3. La història. Déu-n'hi-do aquí. Amb aquesta resposta podíem estar hores i hores i hores, cosa que no ens interessa perquè si no perdem l'interès del nostre interlocutor, però resumidament se li expliquen uns conceptes bàsics. Catalunya era una realitat política diferent a la castellana fins que el rei d'Aragó amb la reina de Castella es casen, els reis catòlics. Tot i que es mantenen les competències dels comtats i de cada regió, s'unifica el regne. Llavors arriba el 1700. Carles II, rei de Castella i d'Aragó, mor sense descendència. I esclata la Guerra de Successió Espanyola, que és un conflicte que esdevé europeu, ja que les corones i els diferents imperis busquen un equilibri de forces. I el punt clau és quan la corona d'Aragó dona suport a Carles d'Àustria, ja que la corona austríaca promet mantenir totes les competències als comtats catalans. En canvi, els castellans aposten pels Borbons, concretament per Felipe el Borbón, no l'actual, el tatarabesavi. Aquest, quasi com l'actual, volia centralitzar-ho tot. La guerra dura quasi 15 anys, aproximadament, i els austríacs marxen, deixen
deixen Catalunya a la seva sort, fins que el 1714 van perdre la guerra. Per tant, se li ha d'explicar que Catalunya va perdre la guerra contra Espanya i França i que, per exemple, Barcelona va ser bombardejada i ocupada. Els catalans van ser castigats i Catalunya sotmesa. Per tant, des de llavors podem dir que estem ocupats. Fins a l'actualitat, els diferents reis espanyols, així com els seus polítics i també les seves dictadures, han intentat acabar amb els catalans sense èxit. Punt número 4. L'economia. Catalunya té un dèficit fiscal amb Espanya. Aporta molt més del que rep. Amb dades del 2014 podem dir que Catalunya perd a l'any 16.570 milions d'euros pel dèficit fiscal amb Espanya. Això són 45 milions al dia. Aquí us deixo a la descripció un vídeo amb tota l'explicació del dèficit fiscal per si voleu aprofundir una mica sobre el tema. Punt número 5. El dret a l'autodeterminació. Tot el que hem vist fins ara, sentiment, cultura, història, economia, són totes les característiques que necessita una comunitat per esdevenir una nació. Un poble. El problema és que Catalunya és una nació sense estat. Com a poble tenim el dret a decidir el nostre futur. I aquest és un principi fonamental dels drets humans, que a més va ser formalitzat jurídicament per primera vegada a la Carta de les Nacions Unides del 1945. A més, el dret a l'autodeterminació és una norma ius cogens, que vol dir que constitueixen el nivell més alt de les normes de dret internacional. I això vol dir que han de ser obeïdes pels estats. Però em sembla que n'hi ha algun que no ho acompleix. Estamos viviendo un día muy complejo para muchísimos catalanes. Estamos viviendo un día en que las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado están haciendo un esfuerzo tremendo para cumplir con la legalidad de la manera más profesional i más proporcional possible. Els agents estan actuant amb la mesura i la proporcionalitat que correspon en cada cas. Quiero que sepan que hemos hecho lo que teníamos que hacer. Somos el Gobierno de España y yo soy el presidente del Gobierno de España y he asumido mi responsabilidad. Punt número 6. L'oportunitat de crear un nou estat en ple segle XXI. Això és una realitat. La societat catalana és de les poques que té l'oportunitat en ple segle XXI de construir un nou estat, edificar un ordenament jurídic i unes normes i unes institucions més modernes que ningú, agafant el millor de cada estat i, a més, fer-ho de manera assembleària i col·laborativa. Tenim l'oportunitat d'edificar unes estructures per un nou estat exemplar, pròsper, de progrés i al servei de les persones. Vaja, qui no voldria tenir aquesta oportunitat? Després de tota aquesta explicació, és molt possible que la persona s'hagi fet una bona idea de per què els catalans volem la independència. És més, és molt possible que l'expliqui a la seva gent, a la seva família, quan torni, o quan vagi, o quan sigui. I a més, no em direu que no, us quedareu amb una sensació de plenitud fantàstica. Per tant, espero que us hagi agradat aquesta guia ràpida i que compartiu aquest vídeo, que us subscriviu al canal i així doncs ajudareu a que això creixi. He fet que això creixi, però em refereixo als subscriptors. Molt bé, doncs fins aquí tot. Moltes gràcies. Adéu, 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 adéu.